Els xiquets de l'escola del Club Deportiu Benifaió vos desitgem bones festes. Bon Nadal i feliç any 2014 ple d'èxits per a tots. Des del club tenim ben clar la situació per la que travessen les famílies en la nostra societat. Per això, des del club volem transmetre un sentiment de força, d'alegria i fins d'un somriure i, sobretot, desitjar-los que tinguin uns bons Nadals i un any 2014 ple i amb moltíssima esperança.